Le ha nevat a Titaguas, a la Llesa, al Cublas, que ha quedat incomunicat, i també els xiquets del Puente no han pogut anar a classe per la intensa nevada. Apenas passar Tuejar, l'alt de la Montalbana presenta este aspecte, els pins coberts de neu. A la carretera es pot circular, però amb molta precaució. El gel, l'enemic invisible, ens obliga a obrir bé els ulls. A Titaguas les volves cauen des d'ahir. Els camps reben amb satisfacció l'aigua en forma de neu. No, bonito, sí, además, cuando se hiela es lo malo, entonces se quedan las calles y resbalan, pero ahora no, ahora se va derritiendo, esto es muy bueno para el campo. Al Puente les portes de l'escola estan tancades. Els xiquets han vist allargat el seu cap de setmana. L'escola El Sabinar rep els alumnes de tota la rodalia, però avui l'autobús no els ha pogut portar. Y así disfrutan, juegan un poquito, incluso nos aburrimos ya, ¿no? ¿Muchachos? Sí. Les temperatures s'han desplomat, les fonts tremolen. Són molts pocs els que s'han atrevit a eixir al carrer. Primera nevada de l'any a pobles com al Puente. L'hivern enguany sembla que s'havia adormit i de descuidar-se no ve ni per a febrer, però ha vingut ara a finals de gener i amb molta força durant tota la nit no ha parat de nevar així.